Whiplash és una pel·lícula del 2014 dirigida per Damien Chazelle, que ens explica la història d'Andrew Newman, que és un alumne del Conservatori de l'Est dels Estats Units, un conservatori el més prestigiós dels Estats Units, topant amb Terence Fletcher, un professor protagonitzat per J.K. Simmons, amb uns mètodes un tant particulars que farà que li canvi la vida per sempre més. La clave es relajarse. No te preocupes por el tema ni por lo que estén pensando los demás. És una pel·lícula on es nota que el director és un fan de la música, en especial de la música jazz, i és una pel·lícula que podríem dir molt jazzística, és a dir, que sap combinar molt bé el que és el so, la pròpia música, amb el muntatge de la imatge, que la fa tenir moments realment molt interessants. No és estrany que l'any 2015 guanyés 3 Oscars, entre ells el millor so, el millor muntatge, juntament amb l'Oscar a millor actor repartiment per J.K. Simmons en el seu paper de tinent de la música. Eres un blandengue de mierda y estás llorando y babeando encima de mi batería como si fueras una nenaza de 9 años. La combinació entre la utilització del so, no només de la pròpia música, sinó tota l'amalgama sonora de la pel·lícula i la imatge fa que es configuri un muntatge digne de ser observat i que normalment no s'acostuma a veure en segons quin tipus de cinema. És capaç de construir una idea de muntatge que va molt a to amb el dramatisme de la història i que fa que l'espectador deixi el seu lloc passiu a la butaca per esdevenir un personatge més dins del que és la pròpia pel·lícula. No hay dos palabras que sean más dañinas en nuestro idioma que... Buen trabajo. Per destacar una part de la pel·lícula, parlaria del final dels últims 30 minuts, que realment és espectacular, tant a nivell d'intensitat dramàtica com a nivell cinematogràfic, a nivell de muntatge. Pugeu a Sala Montjuïc perquè és una pel·lícula que no us deixarà indiferents.